Molt bones. Avui us volia ensenyar com fer GIFs animats. Ahir vaig descobrir una manera que és super senzilla de fer-los i és molt ràpid de fer. Ara aquí és qüestió de tirar d'imaginació i que cadascú faci el que vulgui, no? Llavors, farem servir tres eines gratuïtes. Aquesta ja us la vaig comentar l'altre dia, que és el Canva. Després l'altre que farem servir és ezetagif.com, que és per fer GIFs animats, i l'altre és per si la voleu publicar en una pàgina, ha de tenir una URL, perquè ens entenguem, ha de ser pública, que és Giphy, que és tu publiques aquí aquest GIF i llavors et permet, el puges i et permet publicar-lo a qualsevol lloc. Per exemple, que és aquest d'aquí, veieu que surt aquesta cadeneta, copies l'enllaç i collons, quan ho enganxes amb algun, que sé, Facebook o on sigui, es veu. Això és per posar-ho en una pàgina web, això és l'iframe, això és per si te'l vols descarregar. Bueno. Llavors, com el farem? És molt senzill. Imaginem que, per exemple, volem fer una publicació del Facebook. Començarem així. Hem de dir que un GIF no és res més que una sèrie d'imatges que es van movent i que van canviant. Si jo, per exemple, aquí poso, no sé, anem a crear algú molt tonto. Mireu, ni això. I aquí poso un text. Que he posat aquest hola, per posar-hi alguna cosa, no sé, això ja és perquè us feu una idea de com quedarà. Vale. Tenim aquest text. Ara dupliquem aquesta diapositiva i tindrem exactament el mateix. Aquí canvies. Vas aplicant. Això és molt fàcil de fer, amb aquesta eina, el Canva. No sé. A veure... Aquí. Vale. Almenys això t'ajuda a que quedi centrat. Vale. Llavors, un cop ja ho tenim fet, aquestes diapositives, o el que vosaltres hagueu volgut posar, es poden fer més coses. Per exemple, aquest d'aquí, si el dupliquem, i ara jo aquí li faig... poso aquí un quadrat, clar. Fem aquest quadrat aquí, vale. Fem que ocupi tot. Vale. No passa res si tapa, perquè ja sabeu que això... Ara aquí em poso organitza, tirem enrere. Aquest hola. Text blanc. Tenim el mateix, però al contrari, no?
tornem a duplicar. No, aquest l'esborrem. Per fer-ho més ràpid, ja dupliquem aquest. I que hi ha aquestes fletxetes, per això, tirem avall. I això el que ens farà és, es veurà així, després canviarà aquest color i es tornarà a posar així. I això, bueno, fer com vulgueu, Llavors, un cop tenim ja fetes totes les diapositives, totes les imatges que es aniran modificant, i em poso a baixa, et diu que pots baixar totes les pàgines que hem fet, totes les diapositives, te les descarregarà de cop. I et crearà un arxiu, un zip. Si és per coses així, només text, no passa... Sí, ja està bé que sigui en PNG, perquè té millor qualitat. Però si incrusteu alguna imatge o alguna cosa, potser és millor descarregar-ho en JPG, perquè jo hi vaig estar fent proves i no acaba de... Si la imatge té un mínim de transparència o alguna cosa, el convertir... no queda bé. Llavors, si és així només text, PNG, cap problema. Si hi ha imatges o el que sigui, jo us recomano que poseu en JPG. O proveu en PNG, veieu el resultat i si no us agrada, doncs torneu a fer-ho, a descarregar-lo en JPG. Totes les pàgines, li dones a baixar i et diu que s'està preparant. Triar una miqueta, bueno. I ja està. Veieu aquí? S'ha baixat. Molt bé, doncs després ens anem en aquesta altra pàgina, stgif.com. I aquí ens diu GIF Maker, que tenim aquí, i ens diu que seleccionem les imatges. Aquí et diu que pots pujar, i pots pujar diferents imatges o pujar un zip. Com que nosaltres ja tenim el zip, que el tenim aquí, doncs perfecte. Agafem des d'aquí mateix i arrosseguem. I el posem aquí a sobre. Veieu? I ja està carregat. I donem a pujar. I ens ha desplegat totes les imatges que teníem aquí dintre del zip, de l'arxiu comprimit. Llavors, si no fem res més, aquí diu anima. I veiem, ens farà l'animació. Però què passa? Això va superràpid, no? Clar, què passa? Aquí li està dient que espera't 20 mil·lisegons o centèsimes de segon entre que passi d'una diapositiva a l'altra. Llavors, aquí heu de saber que 100 és un segon. Llavors, si li posem un segon, què passa? Hola. Veieu? Va fent aquests canvis. O sigui, va passant les imatges que hem anat posant. Si en comptes d'aquest text poseu imatges o una imatge amb un text doncs anireu creant aquest GIF animat. I doncs, quan ja dius, doncs ja m'agrada com està. Però clar, veus, l'amplada és aquesta. 940 píxels d'ample i 788 d'alt. És bastant gros. Llavors, bueno, si ho carreguem al Facebook o en un lloc així, doncs no hi ha problema. Però el que podem fer és, aquí on diu resize, és modificar el tamany. Aquí, si diem, doncs, perquè ho faci gradualment, dius, doncs mira, és que fes-me amb un 50% de tamany. I li dones... mira, sí, surt aquí sota. Ja veieu, i ja surt més petit. Si aquest mateix dius vull que les imatges vagin més ràpid, o clar, si és text, heu de pensar que la gent ho ha de llegir. Doncs cap problema, tornes enrere i tornem a estar aquí. I ara li diem, doncs mira, en comptes de 100, vull que siguin 80. I li dones a animar. I ja veieu que va una mica més ràpid. O fins i tot, si per exemple dieu, mira, amb aquestes vull que vagi ràpid a l'efecte, doncs li poses 50, això serà mig segon,
d'acord? I llavors aquestes, dius, doncs mira, vull que vagi més lent, doncs li pots posar 120, i aquesta, com que hi ha més text, li pots posar 150, i aquesta, com que encara n'hi ha més, doncs li pots posar, no sé, doncs 200, seran 2 segons. Pots animar, veu? I li pots assignar a cada diapositiva el temps que vols que s'esperi abans de canviar a la següent. Aquesta, doncs, ja m'agrada així, doncs el guardem. O sigui, el vull fer la meitat de petit. I ja veieu com s'ha fet més petit. I dius, vale, ara jo me'l vull guardar. Doncs li dones aquí a Save i ja te'l baixa. Però t'ho baixa com un GIF. El cliques i a sobre, però clar, com que és un GIF, bueno, això el Windows no... Ah, sí? Bueno, doncs anirà fent el bucle tota l'estona. Clar, aquí hi ha una opció... No. Aquí hi ha una opció, a veure, cap aquí, que quan crees el GIF, aquí ho diu loop count, això vol dir els cops que vols que faci el bucle aquest, de que vagi reproduint-se. Si tu li poses 2, doncs farà 2 cops i esperarà. Si no li poses res, doncs anirà sempre fent tota l'estona. Llavors, un cop ja ho tenim així per poder-ho publicar en una web, per Facebook, compartir-ho al Facebook o un lloc així, hem d'anar en aquesta altra web d'aquí, que em diu Upload, cliquem, llavors això és l'efecte que fa, és molt xulo, perquè l'agafes des d'aquí i l'arrossegues i ara ens sortirà la mà, veieu? I deixa anar, drop és arrossegar. Aquí, si vols, li pots posar metaetiquetes per, bueno, si la gent busca alguna cosa, si poses text, si la gent busca text, doncs potser li sortirà. Bueno, aquí diu que si voleu llegir-vos els termes i condicions, entenc jo que quan tu puges alguna cosa aquí, doncs es queda allotjat en aquesta web, i que el tanto amb el que es puja, i ja està. Si us fixeu, perd molta qualitat un cop el pugem aquí. O sigui, això és una forma, perquè ens entenguem, cutrilla de fer un GIF. La forma correcta potser seria fer-ho amb el Photoshop o alguna cosa així. Però bueno, això és, per qui no té coneixements de Photoshop, doncs és una forma bastant correcta i senzilla de fer GIFs. Això per si us voleu fer un banner per la vostra botiga o per la botiga online o per la vostra pàgina web o pel Facebook, per si voleu fer-vos una mínima publicitat o no sé, això cadascú veurà la utilitat que li troba. Jo crec que és una forma molt senzilla de fer GIFs i bueno, i us ho volia comentar per si us servia d'ajuda. Bueno, doncs res més, si teniu qualsevol dubte, me'l deixeu a sota els comentaris i quan pugui us els respondré. Vinga, fins ara.